Una idea no és res si no s'acompanya d'esforç. Tira sempre endavant, però no ho facis sol. Barcelona et fa costat i ofereix diferents serveis de suport a l'emprenedoria. Consell 1. Inscriu-te al programa Idees en Futur. Si tens entre 16 i 30 anys, esperit emprenedor i ganes de desenvolupar la teva pròpia idea de negoci, rebràs tot el suport per avaluar la viabilitat del teu projecte, elaborar un pla d'empresa que s'ajusti a la realitat del mercat, desenvolupar habilitats emprenedores i conèixer les fonts de finançament necessàries per posar en marxa la teva startup. A més, rebràs assessorament personalitzat i tindràs l'oportunitat de conèixer de prop experiències reals d'èxit. Consell 2. Participa al programa d'emprenedoria social. Si tens un projecte que proposa resoldre un problema social o mediambiental, aquesta opció t'interessa. Rebràs tot el suport per poder desenvolupar la teva idea de principi a fi. Rebràs formació per dotar-te d'eines i habilitats emprenedores, tutories personalitzades que resoldran tots els teus dubtes. Coneixeràs de prop altres emprenedors socials, viuràs experiències de networking i tindràs accés a finançament. A més, aquest programa premia la millor iniciativa emprenedora de vocació social amb dotacions d'entre 12.000 i 3.000 euros. Tens tota la informació del programa Idees en Futur i el programa d'emprenedoria social a la pàgina d'emprenedoria del web de Barcelona Activa. Si tens una idea, mou-la, esforça't i deixa't ajudar.